La 242 ha tingut una reivindicació de fa dècades, que jo recordi 40 anys. En aquests moments s'hi està actuant. S'ha rectificat aquest tomb que estem veient en aquests moments a les Borges del Camp, però l'important és que s'està ja en un estat avançat de les obres per fer la variant de les Borges del Camp, que significava un coll d'ampolla molt important per tots els que, sobretot en algunes hores determinades del dia o els caps de setmana, circulaven per aquesta carretera. I a més aquesta carretera ja té un projecte molt avançat perquè continuï la millora sensible fins a arribar a Ulldemolins, en el nostre Camp de Tarragona, i després fins i tot a les comarques de Lleida fins a Torrebesses. Això és el canvi real que estava esperant aquest país, un canvi que suposa actuar per equilibrar territorialment tots els municipis de Catalunya, siguin de la costa o de l'interior, siguin de la gran metròpoli o el més petit i el més allunyat de la gran capital. Això és el canvi que continuarem propugnant perquè aquesta carretera s'ha d'acabar i nosaltres serem capaços de fer-ho.